En citaria principalment quatre. En primer lloc, la contaminació química, que arriba a la mar per via atmosfèrica i via fluvial. En segon lloc, els abocaments de tota mena al llarg de les costes i també des de les embarcacions. En tercer lloc, l'arribada i la dispersió d'espècies que són estranyes al Mediterrani, pròpies d'aigües càlides, que estan donant lloc a l'anomenada tropicalització de la Mediterrània. I en quart lloc, l'efecte de les activitats extractives, de manera molt especial la pesca i dins seu la pesca d'arrossegament. Ha influït, influeix i continuarà influint, entre altres coses perquè la Mediterrània és una mar envoltada de terres i, per tant, d'humanitat. I, a més, aquesta humanitat, de manera incessant, està fent activitats en el seu interior. De fet, els problemes de sostenibilitat que abans comentava estan directament provocats per les activitats humanes. Amb aquests, caldria afegir-hi, de tota manera, l'efecte de l'escalfament global, el qual, ni que sigui de forma indirecta, doncs també està causat per les activitats de l'home. En uns quants. En un projecte anomenat Dos Mares, estem estudiant l'efecte de la circulació atmosfèrica sobre els recursos vius que són objecte d'explotació comercial. En un altre projecte, que s'anomena Redeco, estem investigant de quina manera les aigües denses que s'enfonsen cap a l'interior de l'oceà afecten l'ecosistema profund. En un tercer projecte, anomenada Xarxa de Seguiment Oceànic, estem treballant pel desplegament d'una cortina d'escolta acústica a través de l'estret de Gibraltar que ens permeti conèixer totes les entrades i sortides d'animals marcats que es produeixen. I també estem treballant en dades de bioluminescència a partir d'observacions fetes amb un telescopi de neutrins que hi ha instal·lat en aigües profundes a la Mediterrània occidental.